Jo vaig tenir l'immensa sort, primer, de ser-ne alumne, de beneficiar-me doncs, dels coneixements, de la saviesa, de l'experiència d'aquests fantàstics mestres. Un Norbert Blume, Gonçal Comelles, Jordi Mora, professors amb una dilatada experiència en el món dels concerts i també pedagògic. Me'n recordo que vam tocar alguna sonata de Beethoven amb una professora excel·lent, la Sofia Puche, i el professor de violí, Josep Maria Alpiste. Grans vivències amb aquests companys, companyes d'arreu del món que en molts casos doncs, descobríem per primera vegada, doncs, per exemple, el gran sinfonisme. El que allà vaig viure em va fer veure clarament de que jo necessitava estar a prop d'experiències d'aquest estil.